Per al turisme que visite Oliva s'ha col·locat la senyalètica que els permetrà conèixer dues zones de la localitat amb els edificis i monuments característics. Es tracta de la campanya turística Oliva Tranquil·lament, que ha rebut 37.500 euros de la Conselleria de Turisme per tal de posar en funcionament aquesta senyalètica. Aquest matí, la secretària autonòmica de Turisme ha visitat les rutes. Que la gente, los visitantes que venga aquí, el turista que venga a Oliva, pueda conocer perfectamente cuál es la ciudad, qué recursos turísticos son los más emblemáticos y son los que se quieren mostrar al visitante y que tenga una información directa y aumentar sobre todo, que es lo que nos interesa, la calidad de la visita y del turismo y la satisfacción de ese turista que nos visita. Visitar l'església de Santa Maria, el Museu Arqueològic o el Consistori d'Oliva ja no serà cap problema per als turistes, que tindran a la seva disposició la senyalètica que els permetrà trobar en tot moment els edificis que caracteritzen les dues rutes previstes, la Ruta del Raval i la Vila Cristiana. Tenim la Ruta del Raval, que posa en valor el passat morisc de la ciutat en un aspecte, diguem, que es posa en valor el paisatge, els carrers, els racons, i la Ruta de la Vila Cristiana el que fa és posa en un mateix fil conductor el patrimoni civil, com són els museus, que sabeu que Oliva té una fantàstica xarxa de museus, amb el patrimoni religiós. La campanya Oliva Tranquil·lament permetrà conèixer el centre històric de la localitat en una ruta que permetrà traure els turistes al cor de la localitat.